Molt bona tarda i moltíssimes gràcies a totes les persones que esteu aquí. Estem molt contentes per considerem que és un èxit de convocatòria i estem contentes de que aquest tema hagi atret tot el vostre interès. Jo sóc l'Andrea d'Enginyeria Sense Fronteres, però aquest acte ha estat coorganitzat entre Enginyeria Sense Fronteres i la URB Solidària. I volem agrair també a la URB per donar-nos, deixar-nos aquesta aula, aquest espai per poder fer possible aquest acte, en què parlarem d'això de la petroquímica a Tarragona des d'una perspectiva de que és una paradoxa del desenvolupament. Jo no diré gaire més, al final tenim aquí a unes persones expertes, ponents, que enriquiran aquest debat. En primer lloc parlarà la Montserrat Duc. Ella és doctora en Història i catedràtica en Història Contemporània, també és coordinadora del grup de recerca Ideologies i Societat a la Catalunya Contemporània, és directora de la col·lecció Atenea d'Estudis de Dones, Gènere i Feminismes i té una alta implicació en difusió cultural i implicació política també. Ella farà aquesta primera introducció històrica i després contarem amb un diàleg, en aquest cas perquè haurem de disculpar a la Laia Ventura, que era la tercera ponent d'aquesta taula rodona, però que malauradament està malalta i no ens podrà acompanyar. Però sí que comptem amb la Stephanie Asensio. Ella és membre també d'Enginyeria Sense Fronteres, del grup territorial de Tarragona, i és investigadora del Centre d'Estudis de Dret Ambiental de Tarragona. També tenim a Rafa Marrasé. Ell és periodista del mitjà d'investigació Porta Enrere i és coautor del llibre que ara mateix està presentant, que es titula La gran explosió, corrupció i perill i deixadesa a la petroquímica més gran del sud d'Europa. Moltes gràcies també a vosaltres per acompanyar-nos i per haver fet possible aquest acte. Llavors, procedirem d'aquesta manera. Primer la Montserrat ens farà una introducció històrica de la petroquímica. Després llançarem algunes preguntes a les dues persones ponents i acabarem amb mitja hora en què esperem que vosaltres també pugueu fer les preguntes que creieu oportunes a les tres persones de la taula, això sí, en els temps que creieu. Podeu fer reflexions, intervencions d'un minut i adreçades a les persones de la taula. I a partir d'això jo ja no dic res més, moltes gràcies una altra vegada i Montserrat, endavant, moltes gràcies. Se sent bé? Sí, bona tarda. Molt de goig aquesta sala de graus del Campus Catalunya tan plena, no és habitual amb activitats que no siguin d'aquelles que hi ha públic actiu, no? Estudiants que hi han d'anar, però després hem de fer algun tipus de resum d'allò que s'ha fet. Per tant, estic feliç i felicito a qui va pensar, el Fuster i companyia, qui va pensar que valia la pena fer aquest debat. Jo penso que han faltat molts debats com aquest, no? Bé, jo faig historiadora, aleshores parlaré de coses que van passar fa 50 anys. Bàsicament vull parlar de la localització, perquè era aquest polígon tan important aquí. En segon lloc, unes consideracions en el sentit que això va ser programat i dut a terme sota la dictadura franquista, la qual cosa li dona evidentment unes característiques pròpies. Després parlaré una mica de les qüestions de manca de planejament o de què ha passat amb aquell planejament que s'ha intentat aprovar i que després està suspès. I finalment voldria fer un breu balanç social, ambiental, sobre el risc, el paisatge, etc. Per tant, és impossible que pugui fer tot això en 20 minuts i aleshores farem el que podrem, com sempre. La localització d'aquest important polígon, estem en la cultura dels combustibles fòssils, estem en la fase de la industrialització a partir d'una energia assequible, barata, inexhaurible, etc. I li tocarà a Tarragona assumir un polígon químic d'això que en diem química bàsica. És una inversió, és un disseny induït,
conduït per la mateixa indústria, segurament vinculat als acords que es fan amb els Estats Units d'Amèrica arran de la instal·lació de les bases americanes, que implicava un procés d'apertura des d'un punt de vista econòmic, que estem en el segon franquisme, que vol deixar enrere totes les dificultats d'aquelles dues primeres dècades de postguerra que es caracteritzen pels anys de la fam i l'absoluta ineficiència d'una política econòmica més lligada a finalitats o a requisits de tipus ideològic que no pas a una bona política econòmica. Aleshores, el pla d'estabilització del 57-59, amb assessorament del Fons Monetari Internacional i el Banc Mundial, creen unes condicions propícies per tal que Espanya passi a una fase del que popularment coneixem com desenvolupisme, i evidentment en el context del desenvolupament dels anys 60 la química té un rol molt, molt important. En aquest disseny induït hi ha un interès de tipus municipal per part de l'Ajuntament en dues etapes. Una serà l'alcaldia Sant Romà, que amb una absoluta manca de planejament urbanístic començarà a comprar terrenys als pagesos, uns terrenys que valien molt poc perquè a més hi havia hagut la gelada de l'any 56 i els conreus de secà, sobretot estaven els garrofers, els olivers, etc. Estava tot molt, molt... era un erm, per entendre'ns. Aleshores comencen a comprar l'Ajuntament aquests terrenys, si esteu per força, amb elements de pressió, mireu-ho com vulgueu. El tema és que la qüestió anirà avançant, primer en el terme de Tarragona Ciutat, i després aquesta mateixa iniciativa de consecució de terreny per a la gran indústria la continua un segon altre alcalde, tots dos nomenats pel sistema franquista de nomenament de l'autoritat local, que és un sistema evidentment digital i entre persones de confiança. I aquest segon cas, el tema evoluciona de tal manera que serà un dels pocs casos de corrupció jutjats sota el franquisme. És l'alcalde del Mau, que considera que continuarà fent la tasca que feia l'Ajuntament, però que les plusvàlues no seran a benefici de la ciutat que acollirà la gran indústria, sinó que ell es reserva una part d'aquesta plusvàlua. Segurament hi ha tripijocs entre les famílies del règim, etc. El cas és que el tema serà jutjat i aquesta persona passarà 6 anys a la presó. No només hi ha uns interessos locals, a mi em va explicar un arquitecte que fa poc que mor, Josep Bosch, deia, és que ho veiem clar a finals dels anys 50, o fum o fam. És a dir, d'alguna manera la dialèctica era necessitem desenvolupament, i el desenvolupament que va ser possible era el relacionat amb el que la gent popularment en deia el fum, suposo per la icona de les fumeres. Us deia que aquesta localització podia respondre a una tradició química a Catalunya relativament important, la qüestió és que és una època en què, com que els mitjans de transport han millorat, això permet l'emplaçament de les grans plantes allunyat, evidentment, del jaciment, de la matèria primera, i també facilita que aquest polígon acabi tenint una funció de química bàsica, tot i que potser en algun moment es va plantejar que hi hauria de transformadora, però això no va ser mai així, ni em sembla que sigui ara així. Perquè, en definitiva, la qüestió dels plàstics, els tints, per la cosmètica, per la farmacèutica, etc., ha continuat sent una pràctica d'indústria química transformadora que ha continuat mantenint-se al voltant de la ciutat de Barcelona. En algun moment, Durant Ferrell, un prohom que presidia Gas Natural, va dir que el barri químic de Barcelona es deia Tarragona. Jo crec que aquí hi ha, evidentment, una sèrie de components que són d'aquells del sud, de l'autopercepció del sud.
el sud ha acollit grans instal·lacions de tipus energètic o aquesta instal·lació de tipus químic, el sud també existeix, desplacem, descongestionem Barcelona i assumim que hi ha, que aquesta és una activitat de risc i de contaminació i la ubiquem a Tarragona. Durant un temps, el 69, quan s'aprova la creació del govern, aprova la creació de la refineria de petrolis, necessària, evidentment, per tot el procés de producció de les multinacionals, hi ha una ficció de baralla o de possibilitat alternativa entre la ubicació a Tarragona i la ubicació a Tortosa, és a dir, a la Serra de l'Ebre. Aprofitar l'aigua del riu, que ja havia estat contaminat en, una mica més al nord, a Flix, o bé pensar més en la realitat del port de Tarragona, perquè en definitiva, com deia en una entrevista que em sembla que recullen en aquest llibre tan necessari que han fet el Toni Brensant i el Rafa Marracé, l'alcalde de Tarragona deia no hi ha problema per les aigües residuals o en general pels residus que genera aquesta indústria, tenim el mar aquí mateix, i ells recullen en el llibre, un llibre necessari, que si no l'heu llegit us el recomano, recullen en el llibre múltiples episodis de vessaments, amb a vegades multats, a vegades amb unes multes que són francament ridícules. Bé, doncs a Barcelona no, sinó aquí, al Tarragonès, hi ha un factor important que és l'excessiva dimensió que aquestes plantes, amb la tecnologia del moment, requerien. Barcelona no disposava d'aquestes superfícies, en qualsevol cas seria també una qüestió, un input més car, pel preu del sòl. La mateixa densitat de Barcelona i àrea metropolitana feia inconvenient que hi hagués unes instal·lacions com aquestes a prop, i aleshores Tarragona era adient, no? Tenia terrenys que per aquests tripijocs municipals i per l'actuació del Ministeri d'Indústria i del Ministeri de l'Habitatge es convertirien en terrenys industrials, tenia energia, tenia el port i tenia una relativa proximitat als mercats de consum, estava a 100 quilòmetres. En algun llibre he pogut, aquests dies preparant unes notes, he pogut llegir que teníem aigua, això no és cert. Això no és cert. El Ministeri d'Indústria va alertar als municipis de l'entorn que hi havia una base freàtica feble i que per tant faria difícil a mig termini la coexistència d'una indústria intensiva amb demanda d'hidràulica, d'aigua, amb els usos agraris que encara eren majoritaris en aquell moment. Malgrat això, malgrat que els tècnics del Ministeri ho adverteixen, ja sabem això com va anar tirant, com era un procés després de salinització i com es va fer irreversible el procediment aquest del microdesbassament de l'Ebre, que és el que finalment ha donat tranquil·litat a la indústria química. Jo conec sobretot el cas del polígon nord i diguem, no, les estratègies que adoptaven per tal d'aconseguir la quiescència de les comunitats de regants, etc., per tenir aigua, en detriment d'una agricultura que per altra banda va fer un procés de progressiva, diguem-ne, decadència, de progressiu relleu, entre altres coses perquè això és una cosa interessant, això és una cosa que diuen més, una cosa que diré ara que és més pròpia de l'antropologia que de l'història contemporània, però jo sé per història oral que estaven encantades les multinacionals de tenir unes primeres plantilles que procedissin del treball de l'agricultura, de gent que s'havia reciclat, perquè es tractaria d'una població dòcil, d'una població més dòcil que no una població, que no uns empleats que tinguessin una formació més especialitzada, que tinguessin una tradició, una cultura, una sociabilitat lligada a la protesta, perquè tampoc en dictadura no es podia fer massa protesta. En dictadura, segon aspecte. Jo diria que ni en dictadura ni en democràcia no hi ha hagut conflicte. No hi ha hagut conflicte. Fins al punt
que podem sentir a parlar del model Tarragona, que fa compatible dues activitats a priori antitètiques, com pot ser una activitat turística de la Costa Daurada amb una activitat de la gran indústria química. I no hi ha hagut conflicte, que seria, segons Sergi Saladier, un bon geògraf d'aquesta casa, aquelles tensions, disputes, polèmiques socials entre dos o més grups d'agents o sectors socials que per l'ús, gestió del territori i caracterització de l'acció col·lectiva en el qual s'impliquen per acció o per omissió en relació també a les polítiques públiques, uns conflictes que tenen sempre incidència territorial. No hi va haver conflicte territorial en el moment de la implantació, les fàbriques es van instal·lar a partir de principis dels 60 i estan en plena expansió en el moment de la transició a la democràcia, fins al punt que fins i tot la crisi econòmica derivada de l'increment de preus del petroli de l'OPEP, perquè tenien un intercanvi molt desigual aquells països respecte de l'Occident desenvolupat, entre cometes, tampoc va afectar, perquè el ritme de les inversions es van anar mantenint. Jo crec que no hi va haver, la dictadura ho feia bastant inviable, però en democràcia no hi ha hagut consciència d'injustícia ambiental o social. Hi ha hagut poca consciència col·lectiva de depredació de recursos, ni tampoc hi ha hagut, diguem-ne, crítica pública en allò que Saladier diu acumulació per despossessió. L'acumulació per despossessió és una lògica pròpia, evident, del sistema capitalista. En dictadura, doncs, sense conflicte territorial, tot i que en l'origen el tema dels terrenys, de les 700-800 hectàrees que acabaran ocupant aquesta indústria, està a la base, ja us dic, d'un dels pocs processos, potser amb Matessa i 9 anys més, que van ser judicats sota el franquisme. Tercera idea que volia plantejar, manca de planejament, desgavell, desordre. Fins a 1980 no hi ha un pla parcial, que és el fa el primer Ajuntament Democràtic, i el lidera una persona que jo penso que si voleu fer algun altre debat al voltant d'això, el convidéssiu. És l'Enric Oliver, el que era regidor d'urbanisme de l'Ajuntament de Tarragona. Aquest primer pla parcial de 1980 és contestat per la química, recorregut i finalment suspès. El polígon sud, el que afecta a Tarragona ciutat, ocuparà l'any 10 720 hectàrees i l'any 2003 la Generalitat aprova un pla territorial d'indústria i turisme que d'alguna manera acaba blindant això que n'hem dit el model Tarragona, de fer de la coexistència, vull dir harmònica, entre indústria i, o gran indústria i turisme. El polígon és dels més grans, del més gran, té una rellevància clara, això de les magnituds sempre depèn en relació a què ho comparem, té una dimensió important en extensió, producció, ocupació, generació de PIB, etc. I s'acaba constituint en aquest doble esquema de nord i sud, el del nord amb la ubicació fonamental de la refineria i el del sud de les grans empreses, les principals empreses multinacionals del sector. Balanç. Des d'un punt de vista, vaig dir, no del temps, des d'un punt de vista demogràfic, Tarragona té 43.159 habitants a 1960 i en tindrà 78.338 a 1970. És a dir, un creixement brutal del 300% en una dècada. Això és la gran explosió, ja li deia abans el Rafa, no? És a dir, estem parlant d'una explosió propera de fa 3 anys, que és el que es van portar la vida de 3 persones,
però que la població de la ciutat creixi un 300% en una dècada és també una gran explosió. Des del punt de vista social, a mi em sembla que des del punt de vista social hem de parlar dels barris, hem de parlar dels barris de Llevant, hem de parlar del gran desgavell de tipus urbanístic. Nosaltres hem fet ara una recerca en tot el moviment veïnal i hem vist com va sorgir, per exemple, Bonavista i els barris propers, no? els barris que estan pròxims a aquestes activitats. L'indústria química és una indústria intensiva en capital, però en canvi poc generadora d'ocupació. Necessita molta ocupació en la fase de construcció o en això que se'n diuen parades, no? Per posar les coses a punt, però en la pràctica quotidiana l'ocupació no és tan gran. Podríem fer una estimació de 8.000, més 1.300 indirectes, més 21.000 induïts, potser són unes xifres una mica excessives. Jo crec que la lògica, sobretot d'externalització de l'activitat que ha comportat el neoliberalisme, segurament reduiria el nombre d'ocupats en aquest sector. Però clar, aquest es va convertir en un element de demanda molt clara en una època en la que el sud d'Espanya, les zones latifundistes, havien perdut del tot qualsevol expectativa de reforma agrària, perquè això és el que volia fer la República. La República va ser vençuda en una guerra civil amb suport internacional dels països i de les forces feixistes. Aleshores, la gent es va haver de buscar la vida i es diu, des de la història econòmica, que l'autèntica revolució industrial a Espanya es fa durant el segle XX, Catalunya seria un cas diferent, es fa durant el segle XX i es fa justament en aquesta època dels anys 60. Migració, infrahabitatge, barraquisme generalitzat a les lleres dels rius, a les platges, autoconstrucció a Bonavista i un temps més enllà alguna empresa que directament crearà vivenda per als seus treballadors o alguna iniciativa ja del Ministeri de la Vivienda. Des del punt de vista ambiental no hi ha cap requisit, igual que pel turisme venir a Espanya als anys 60 era mel i mató. Tenien garantia que no hi hauria cap vaga d'aeroports, ni cap vaga de personal dels hotels, ni tindrien tranquil·litat, i encara tenien un paisatge verd i verge. Doncs des del punt de vista ambiental, a aquesta pràctica industrial se li posa ben pocs requisits. Tots són facilitats. El paisatge va canviar, un paisatge que segurament tenia continuïtat des dels llibres i romans i fins durant l'edat mitjana va canviar, justament, és la gran mutació, als anys 60. Va canviar a tot arreu, va canviar tot el litoral català, per exemple, però aquí va canviar d'una manera més important, perquè és evident que hi ha uns elements d'aquesta indústria, algun dia potser farem arqueologia industrial i això, que són molt sensibles. Tots, a tothom que li ha vingut algú agafant l'ADE, no? El paisatge nocturn del polígon nord és francament frapant. Per tant, va afectar el paisatge i malgrat el risc que comportava, no es va desenvolupar una cultura de risc. Hi ha algun estudi del Departament de Comunicació d'aquesta universitat que justament posa blanc sobre negre aquesta actitud tan condescendent, absolutament condescendent, de mirar cap a un altre costat, això ens ha portat progrés, en tot cas algun accident o contaminació, doncs vindrien a ser els costos del progrés. Això és la història. Així van anar les coses, per això tenim un polígon d'aquestes característiques. Que el comportament de la gent aleshores
podria haver estat un altre. Em dic Tendré, però la democràcia podria haver estat un altre. Per exemple, ara hi ha d'haver l'accident del tema del RAC de Repsol, etcètera, perquè tingui endavant el Placeta. Però el Placeta no se'l creuen gaire. I se'l creuen tan poc que arriba un moment que amb el RAC-cident està centralitzat a Barcelona. És a dir, hi ha ben poc confiança al territori perquè articuli les dinàmiques, no, de socialització de la gent en la cultura del risc i de petits experiments i incidències que es puguin anar donant. El balanç, doncs, estic d'acord amb el títol de la... Si m'estigués d'acord no estaria aquí. Estic d'acord amb el títol de la trobada del debat d'avui. És paradoxal. I més paradoxal quan ja no ens poden dir que no hi ha sèries històriques per acreditar el canvi climàtic. O, és a dir, ara, a la segona dècada del segle XXI, veiem les paradoxes d'un determinat model de desenvolupament que ens va tocar de prop. No sé si era això el que havia de fer, però fins aquí m'ha arribat. I tant, moltíssimes gràcies, Montserrat. Jo he pres, jo mateixa m'he pres moltíssims apunts, m'ha agradat moltíssim, així que moltes gràcies. I ara, agafant el fil del que estava comentant, dels costos, no? D'aquest suposat desenvolupament que ens ha portat la indústria petroquímica, volia preguntar-te, Stephanie, per començar, quins són els conflictes socioambientals que la petroquímica està ara mateix fent sobre el territori? Hola, què tal? Bona tarda. Gràcies per la invitació i per l'organització i gràcies per estar aquí. Disculpeu, però jo a partir d'ara continuaré en castellà, en espanyol, perquè em sento més còmode i jo crec que podreu entendre millor. Bueno, yo básicamente tomaré muchas de las cosas que dijo Montse y las aplicaré un poco a la actualidad, ¿no? Me centraré un poco en estos conflictos y en las movilizaciones sociales que han surgido a partir del establecimiento de la petroquímica aquí en Tarragona. Y bueno, como bien decía, retomando esta idea de que los conflictos se dan, entre otras formas, cuando existe un desacuerdo entre las formas de acceder y gestionar los bienes naturales y servicios o entre los diversos intereses que pueden llegar a tener diversos colectivos, en el caso de Tarragona es claro, ¿no?, que por un lado tenemos las petroquímicas que basan sus actividades en explotar recursos como el agua, la energía, con una clara razón económica, y por el otro lado también hablamos de personas y habitantes del territorio que están preocupados por la calidad del aire que respiran, la contaminación atmosférica, también paisajística y odorífica, y que deben además soportar el deterioro de la salud, así como la destrucción de la naturaleza. También encontramos que existe falta de acceso a energía y agua, y que también existe una preocupación por la vida misma, y un claro ejemplo fue el accidente, ¿no?, que puso en manifiesto lo frágil que era el sistema y el peligro que suponía a las vidas en sí. En este sentido, bueno, podemos decir que existe un conflicto entre lo que es el capital y la vida, entre quien defiende la riqueza económica a través de la acumulación del capital y entre quien defiende el cuerpo y el territorio. También la mayoría de los conflictos ambientales al día de hoy se pueden explicar a través de lo que es la injusticia ambiental y que responden básicamente a una serie de asimetrías y desigualdades que se dan en torno al territorio y a unas cuestiones del medio ambiente. Este conflicto que existe actualmente en Tarragona, y no solamente se da aquí sino a nivel general, viene marcada también por estas relaciones de poder, ¿no?, estas cuestiones de poder que siguen perpetuando y generan desigualdades e injusticias. Y en este sentido quiero recalcar el gran poder que tienen las empresas en Tarragona, sobre todo en la industria petroquímica. Esta industria, que está compuesta principalmente por empresas transnacionales, por mencionar algunas que son las más conocidas, Bayer, Dow, BAF, Repsol, y que las cuales están asociadas a episodios, no solamente en Cataluña y en Tarragona, sino en otras partes del mundo, con violaciones de derechos humanos y con episodios de alta contaminación. Por poner el ejemplo de Repsol,
en Perú y en la Amazonía. Y que de esto da para hablar mucho, ¿no? Bueno, como les decía, estas empresas suelen controlar el territorio y una gran parte de los servicios y los bienes. En este caso, el agua y la energía, ¿no? Así como el territorio. Y también controlan el discurso político y comunicativo, creando una estructura jurídica y política que en muchas ocasiones, con la ayuda o con la complicidad del gobierno, se les facilita que operen a su antojo y con cierta impunidad. De hecho, bueno, un claro ejemplo de cómo han logrado convertir de cómo convertir la retórica verde en nuevas oportunidades de negocio es, por ejemplo, el caso del hidrógeno verde, ¿no? Que se han apropiado de este discurso de la transición energética, lo han vaciado de contenido y lo han usado a su conveniencia. Que este tema también da para hablar muchísimo, pero simplemente lo quiero mencionar como un caso de ejemplo. Y que bueno, que al final la medida del hidrógeno verde es una medida estrella para conseguir tan anhelada transición verde y energética, pero realmente está planteada, ¿no? Y está a nivel europeo por el lobby de la industria de los combustibles fósiles, es decir, perpetuando esta economía y este modelo energético basado en los combustibles fósiles, y en la cual, bueno, la industria química raramente es parte de esta industria. Y de hecho, bueno, ya han invertido cifras inmensas de dinero para lograr que el hidrógeno verde forme parte de la política de la Unión Europea para esta transición verde. De esta forma, bueno, vemos que en Tarragona, detrás de toda esta promoción y defensa del hidrógeno verde, se encuentran precisamente las industrias combustibles fósiles, principalmente las químicas, las eléctricas y las automovilísticas. Y bueno, esto es una forma de cómo tienen, para ilustrar el poder que tienen estas industrias para cambiar los discursos y la comunicación que existe. Podría extenderme mucho más del hidrógeno verde, pero creo que hoy no es el caso. Pero bueno, básicamente podemos ver que a pesar de que vayan cambiando las estrategias y que vayan intentando usar este capitalismo verde, bueno, es simplemente un lavado verde y que realmente no propone un verdadero cambio ni una transición energética. Y en este sentido me gustaría ahondar un poco más en lo que llamamos la paradoja del desarrollo, ¿no? Y es, ¿desarrollo para quién? Bueno, estas industrias principalmente se asientan en estos territorios con un claro discurso potente sobre qué significará desarrollo económico, creación de empleos, de forma que sea mejor aceptado por la población, ¿no? Es una de las estrategias que se utilizan para que puedan establecerse sin muchas complicaciones y sin mucho movimiento adverso, ¿no? Pero realmente estos beneficios son, aunque sean parcialmente tangibles, falta preguntarse ¿para quién? ¿Y a costa de qué y quién? Y en esto, por poner algunos ejemplos, ¿no? Bueno, se estima, que ya más o menos lo había dicho Montserrat, que la industria petroquímica genera alrededor de 5.500 empleos directos y 5.500 indirectos. Y de los otros no los tomo en cuenta porque no sé exactamente, bueno, son, no creo que tengan mucho que ver en sí. Pero es decir, un total de 11.000 personas que emplea la industria. Cuando analizamos detenidamente el impacto que tiene en el territorio y en el mercado de trabajo, podemos comparar con diferentes empleados de otro sector, por ejemplo el de servicios, que son alrededor del 72%. Es decir, alrededor de 50.000 personas están afiliadas a la seguridad social, mientras que la industria química representa el 15%. En esta misma línea, si juntamos todos los sectores reproductivos, es decir, los de cuidado, como son el sector de salud, educación, hospitales, escuelas, guarderías y trabajadoras del hogar, son más de 44.000 personas afiliadas. Entonces, resulta interesante cuando vemos que el número de personas, ahora poniendo un poco el foco, ¿no? Analizar los casos de las personas empleadas del hogar, por ejemplo, que son 4.600, es decir, solamente 500 personas menos que lo que emplea directamente la industria química. Y en este caso, teniendo en cuenta que estos datos no son reales, porque seguramente son muchas más las personas que trabajan en este sector, pero como sabemos que trabajan
en una economía sumergida y que la realizan de manera informal, pues no son reales estos datos. Pero sí que vemos entonces que en realidad este discurso de generación de riqueza, de empleo, no es en las mismas dimensiones o no es realmente en las dimensiones que se puede llegar a pensar. Y sin embargo, sí, como ya bien decía Monse, son muchos los casos de efectos de la contaminación, que de hecho, bueno, no había querido profundizar porque seguramente profundizará Rafa y bueno, tenía pensado también esta Laia, en temas de efectos de la salud, ¿no? Pero bueno, vemos que entonces los problemas de la contaminación sí que afectan a la gran mayoría de la población que vive aquí. Entonces vemos que Tarragona sufre una serie de injusticias, porque por un lado encontramos que de todas las empresas que están en Cataluña, y particularmente en el CAMP y en las Terras de l'Ebre, concentran nada más y nada menos que el 57% de las empresas más contaminantes y emisoras de gases de efecto invernadero, a pesar de que solamente acogen solo a 1 de cada 10 habitantes de Cataluña. Mientras que por otro lado, en la ciudad de Tarragona se estima que un 30% de la población no puede acceder a la energía, es decir, que están en una situación de precariedad energética. Entonces, bueno, vemos que existe un enorme desequilibrio entre un desequilibrio territorial entre la ubicación de estas infraestructuras y los proyectos con los impactos sociales y ambientales que tienen. Moltíssimes gràcies, Stephanie. Jo crec que, o sigui, no he utilitzat aquesta paraula de Montserrat o tu, però que quede clar que al final Tarragona és un territori de sacrifici en què hi ha grans injustícies socials i ambientals. I ara també volíem centrar una mica el debat en el cas paradigmàtic d'aquesta injustícia en la gran explosió que hi va haver, no? O sigui, Rafa, ja et pregunto directament a tu, doncs, què va passar el 14 de gener de l'any 2020? Bona tarda a tothom, gràcies per venir. És un goig perquè aquest tema interessa, no? Que durant anys sembla que no interessava a ningú, no? Però veiem que sí. Jo vull començar una mica amb com ha acabat la Montse, no? La Montse ahir diu bueno, quan va generar el pla secta, després passa a ser pla secat perquè sembla que no es confien en la gestió d'aquest tipus d'emergències que poden haver aquí. I jo us vull dir una cosa, és igual qui ho gestioni, si gestiona des de Barcelona o des de Tarragona, han sigut igual d'incapaços. No? I això no és una opinió, i ara us explicaré una sèrie de dades perquè ho entengueu, no? I perquè veieu que realment, encara que el centre de comandament o el poder de decisió estigui a Tarragona, que és el que va passar després de l'accident d'Iqoxe, o que estigui a Barcelona, que és quan va passar l'accident d'Iqoxe, provoca el mateix caos i la mateixa falta de resposta. I sobretot una cosa que és molt important i que crec que el llibre és un leitmotiv, n'hi ha diversos, si no se l'heu llegit, us emplaço que se'l llegiu, no només per un interès espuri, evidentment, sinó perquè allí trobareu totes les dades i totes les referències. No? Jo aquí al final us vinc a fer un petit resum amb el temps que tenim i intentar explicar almenys els punts que jo crec que poden ser més destacables, però ja us aviso que podríem estar bastantes hores parlant d'aquest tema. No? Per què us dic que és igual qui mani o que dissen ara? No? Perquè pels que aquells que no sabeu, que suposo que aquí tothom està una mica al cas del que va passar el 14 de gener de 2020, el que va passar és que Iqoxe, que és una empresa que molt poca gent li sonava, com ha dit molt bé l'Estefani, doncs tothom en sona, doncs les grans multinacionals, pot sonar Repsol, Dow Chemical, BASF. Iqoxe és una empresa estratègica pel polígon petroquímic de Tarragona, perquè és l'única empresa, no només del polígon, sinó de tot l'estat espanyol, que produeix un compost que es diu òxid d'etilè. L'òxid d'etilè està considerat pels estudis que han fet als Estats Units i que ha avalat l'Agència de Protecció del Medi Ambient dels Estats Units, que és la referència mundial en contaminació industrial. Totes les normatives del món estan referenciades i fins i tot les metodologies de mesurament, etc. estan referenciades en aquesta agència. Està considerat un compost per contaminació industrial que pot provocar més risc de patir càncer, no? o excés de risc de patir càncer. Això d'entrada. Això és un compost extremadament inflamable i de fet es fabriquen explosius del poder explosiu amb aquest compost, no? Això una mica per posar-vos al dia. Aquell dia Iqoxe estava fent un producte
que és un derivat de l'òxid d'etilè. Això ho vam saber dies després, perquè durant la nit i fins i tot l'endemà encara es parlava que només havia explotat òxid d'etilè. Estava fent un compost que es diu MP500, que és un producte que fan altres multinacionals del món. Llavors aquell dia Icox se'l feia de manera, això ho sabem, que també es consta als sumaris judicials, i la investigació policial que fan els Mossos d'Esquadra és molt bona, és molt exhaustiva. Fan un compost que es diu MP500, que com us deu fan, no fan totalment automatitzat com fent altres empreses, com fan altres multinacionals, sinó que havia una part manual. Imagineu-vos com de segur s'estaven a Icox del que feien, que després de l'explosió han decidit no fer mai més aquest compost. Això indica una mica la seguretat que tenien en el seu procés de fabricació. No? Com us dic, no és un compost que s'hagi inventat ara, fa bastants anys que es fan en altres parts del món. Icox havia fet 6 vegades abans aquest producte i el feia en lots de 25 tones. Aquell dia va fer un lot de 20 tones. Llavors, el que es creu, perquè després de l'explosió tot va quedar arrasat i segons algun dels millors peritatges que hi ha en el sumari, el que es creu és que es van equivocar a l'hora de fer la barreja de productes, van posar menys producte, menys quantitat d'un dels productes, això va provocar una reacció, una pujada de pressió dins del reactor. El reactor en aquest cas és com si fos, perquè m'entengueu, aquí veig gent que evidentment podria donar una càtedra d'enginyeria química o de química, però bueno, és com un dipòsit on es barregen diferents productes i es fa un producte final. Va pujar la pressió i ningú es va donar que pujava la pressió. Per què? Perquè a Icox havien decidit fer bastant temps, pel que es veu, desactivar les alarmes sonores perquè com que saltaven constantment, doncs això molestaven a l'hora de treballar. No? Llavors, no hi havia ningú que estigués mirant també els panells, perquè si algú coneix una mica la indústria química, això no és exclusiu de la indústria química, hi ha el que s'anomenem els panelistes a totes les empreses químiques. És gent que està seguint els processos mitjançant les pantalles que t'indiquen com va el procés que estàs fent en aquell moment. Doncs en Coxe, i això ho expliquen els treballadors, no és que ho inventi jo, els treballadors diuen, o uns treballadors diuen, que el director de la fàbrica, que ara està apartat, tot i que ara ha tornat a una empresa filial, els deia que mirar les pantalles no es treballa. Per tant, tenim que anar en alarmes sonores i ningú està mirant la pantalla. Per tant, l'explosió, que de fet sembla ser que van haver dues explosions, una més petita que aixeca el reactor i una altra més gran que provoca la mort d'aquesta persona que ara anirem aquí. No? Aquesta persona que diem aquest veí, moren dos treballadors. Els treballadors, estan, alguns estan berenant, els altres estan fent treball de camp i per tant l'explosió els agafa completament desprevistos. Ells no. Quan se n'adonen, veuen una flamarada, senten l'espetec i dos treballadors moren. Moren al cap de planta i al cap de torn, que com podreu endevinar, a l'hora que arribi el judici, si s'arriba al judici, el procés ara està finalitzat a la instrucció, però encara no tenim la interlocutòria de la jutgessa, per tant hem de veure quin és el relat de la jutgessa i què acusen les parts, la fiscalia i les acusacions populars. Està clar que si mor el cap de planta i el cap de torn, que són els dos màxims responsables operatius d'aquell moment, no és gaire difícil pensar que l'empresa o els directius de l'empresa aquí encolomaran, i em perdona altra vegada el mort, no? Evidentment. Com us dic, es produeix aquella explosió. Els Mossos d'Esquadra diuen que quan van començar a fabricar aquest producte, l'MP500, que conté òxid d'etilè i dos compostos més, Icox no havia fet proves analítiques de seguretat ni si aquell procés era segur per al reactor que anava a fer-ho. Això ho diuen els Mossos d'Esquadra. I tampoc, amb aquella quantitat que feien aquell dia, tampoc estava aprovat. Per tant, diguem que anaven una mica cegues i agafa tothom amb els pisats a la venda, no? Mai millor. Moren dos treballadors i una persona que, com recordeu, estava a casa seva i li entra una planxa pel pis de... No? Sí, a més, si veiem la trajectòria que va agafar la planxa aquesta que va sortir volant, veiem que aquell home tenia el destí segellat, no? Perquè realment la planxa passa gairebé per un circuit i va directament a casa d'aquell senyor, podia haver xocat amb molts altres edificis abans, però gairebé passa guiada cap a casa d'aquell senyor. A més, no li entra a casa, o sigui, entra a casa del veí de dalt i amb ell l'agafa i el mata de forma immediata. Per tant, tenim dos treballadors morts i un veí. Una de les coses curioses de les tantes que hi ha en aquesta explosió és que posteriorment es va dir que un fet així resultava gairebé impossible, no? Que no era esperable que una planxa sortís volant i matés una persona, no sé quants quilòmetres. Recordem que aquesta persona havia 2,5 quilòmetres. Però nosaltres citem al llibre un llistat de l'Agència de Protecció del Medi Ambient dels Estats Units on hi ha un llistat del que ells diuen de projectils que surten disparats quan hi ha explosions en complexos petroquímics. De fet, nosaltres posem un cas, n'haguéssim pogut posar molt aquest llibre, de 250 pàgines i 100 de notes, perquè veieu una mica la dimensió, haguéssim pogut escriure la
la Viquipèdia només de la petroquímica de Tarragona, però ha sigut una cosa bastant densa per al públic en general i hem decidit fer un relat una mica més àgil. No? Nosaltres tenim un cas dels anys 60 d'una petroquímica de França on ja surt una planxa volant. La Dicoxe pesava 500 quilos, perdó. La que cita l'Agència de Protecció del Medi Ambient dels Estats Units de França pesa 100 tones i surt diversos quilòmetres volant. Per tant, sí que hi havia bibliografia, sabien que això podia passar. No? Més enllà de tot això, el que ens permet l'accident d'Icoxe i més enllà del drama que provoca l'efecte de les pàgines per veure l'angoixa en què es va viure tot allò, el que sí us vull dir és que el llibre ens permet entendre i fer, o sigui, el llibre, l'accident ens permet entendre com s'ha gestionat la petroquímica i ens permet fer aquest llibre. Aquest llibre, sense l'accident d'Icoxe, hauria sigut molt difícil de fer, perquè no haguéssim entès moltes de les coses que van passar no només dins de la fàbrica, sinó posteriorment a la fàbrica. No? I quan dic això és perquè el llibre no és tant un tema contra... No és un llibre contra ningú. Nosaltres, en Antoni, com jo, som periodistes, hem anat a explicar una cosa que l'hem documentat amb el màxim rigor que nosaltres hem sabut fer. Nosaltres ja diem que moltes de les coses que s'han publicat històricament de la petroquímica les donem per certes, no? O sigui, generen molts llocs de treball, almenys les dades oficials, aquí s'han parlat de 11.000 treballadors, l'Associació Empresarial Química de Tarragona parla de 55.000 treballadors, uns 50.000 treballadors entre directes, indirectes i induïts. No? Us dic que aquest llibre és molt útil per entendre, aquest accident ens va servir per entendre què passava, no? A banda d'aquesta mala praxi que podia haver dins d'aquesta empresa, ens ajuda a entendre que l'administració no ha fet mai els seus deures. No? Aquella nit és el caos absolut. Aquella nit és impròpia, no? Hi ha hagut gent que estava aquella nit a l'administració, a la Generalitat, gestionant tot allò, i t'ho has justificat dient que, bueno, que allò és una situació d'emergència i que, evidentment, pues, pot haver un cert caos. Però quan llegeixes tot el sumari i tens accés a totes les transcripcions telefòniques d'aquella nit i t'adones que ningú sabia el que havia de fer, tenir el pla secat pel sus un corda és el mateix. Perquè no serveix de res, ningú sabia llegir res, perquè ens entenguem, no? O sigui, perquè intento resumir-ho al màxim de poc. Quan es produeix l'explosió, Protecció Civil tarda gairebé mitja hora en determinar on s'havia produït l'explosió. I això que immediatament després de l'explosió tenen una trucada de la Guàrdia Urbana de la Canonja, que és on està Icoxe, que els diuen, estem a la porta d'Iqua, perquè Icoxe és el nom d'aquesta empresa, que és de les primeres que s'instal·la al Polígon Sud, que es deia Indústries Químiques Associades, Iqua. Llavors, encara molta gent li diu Iqua, aquesta empresa. Llavors, la Guàrdia Urbana de la Canonja li diu a Protecció Civil, estem davant de la Iqua, hi ha molt de foc, però marxem perquè ens estan caient peces de la fàbrica. No? Sembla clar que s'ha produït aquell accident. No? Pues, Protecció Civil centra el focus a Vilaseca, perquè té un avís, no queda molt clar d'aquí, que diu que hi ha hagut una explosió multis. Llavors tarden 25 minuts en saber que es tracta d'Icoxe. Però abans de tot això, tarden una hora en parlar amb l'empresa, una hora de rellotge des que es produeix l'accident. Però abans de parlar amb l'empresa, i és qui t'ha de dir, que això és una altra de les coses que s'haurien de revisar, que t'ha de dir què ha passat, abans de passar això, ja hi ha tuits de Protecció Civil dient que estiguin tranquils. La pregunta és, com em pots dir que estiguis tranquil si ningú sap que has trucat? Perquè no ho sabia ningú, eh? O sigui, no sabien primer ni quina empresa era i després, quan parlen amb l'empresa, una hora després, de rellotge, parlen amb el cap de seguretat de l'empresa i els diuen, no sé què ha explotat. Crec que és a la planta de derivats, perquè Icoxe és una empresa que té dues plantes, la de òxid d'etilè i la de derivats, o sigui, són dues ubicacions diferents. El cap de seguretat de l'empresa diu que no està segur que sigui de derivats, però que en tot cas no sap què estaven fent aquella tarda. No coneix el producte. I els bombers entren igual a apagar el foc. Mentre ja s'estan enviant tuits de que estiguem tranquils, les ambulàncies no volen entrar a Icoxe, perquè consideren que no és una segura. I tarden una hora a entrar a Icoxe. De fet, aquí hi ha un conflicte entre bombers i servei d'emergències mèdiques perquè els bombers es consideren que estan desprotegits sense assistència mèdica, no només els ferits, sinó ells també, i les ambulàncies no volen anar perquè consideren que no és zona segura. No? Després, també, si recordeu, durant aquell període de temps, o potser una mica més tard,
I és aquí on vinc a explicar-vos també el tema de les administracions i de les nostres autoritats. El conseller d'Interior d'aquell moment, que era el Miquel Buch, era el director del Pla Secat, o sigui, quan existia el Pla de Seguretat Química de Catalunya, Pla Secat, el màxim responsable era el conseller d'Interior de la Generalitat, era Miquel Buch. Doncs Miquel Buch va fer un tuit que deia: recomanem a tothom que es quedi a casa, però es pot sortir al carrer tranquil·lament. Llavors, això que sembla un acudit és real. Aquest tuit jo el vaig veure, jo vaig fer una captura, la captura d'aquest tuit està al sumari, ningú l'ha negat, o sigui, això és real. Això què vol dir? Això indica una responsabilitat molt gran per a tothom. Per què? Perquè tot això s'hagués solucionat si s'haguessin activat les sirenes i s'haguessin confinat a tothom. I aquí amb el Toni sempre diem una cosa: aquella persona que mora a Torreforta, mora, diguem, està confinada. No està confinada perquè no sap que està confinada, no? Però mora a casa seva i entra una panxa i el mata. O sigui, gràcies al confinament també no és garantia de res. Però hem de pensar una cosa: encara avui, que avui estem a 15 de març de l'any 2023, no sabem què vam respirar aquella nit. I això és molt important, per això us dic de la responsabilitat, perquè si s'haguessin fet els mesuraments adequats aquella nit, i ara sabíssim el que vam respirar aquella nit, i si aquests hipotètics contaminants, perquè hem de parlar d'hipotètics contaminants, ens afectessin a la salut d'aquí uns anys, nosaltres podríem, algú de vosaltres que podria estar malalt, podria anar a posar la denúncia i dir que el conseller d'Interior li va dir que podia sortir al carrer tranquil·lament. Però clar, jo, quan algú fa un tuit així, no el fa sense pensar. I és perquè ells sabien que no tindríem mai dades. I no les tenim. O sigui, es va mesurar amb equips portàtils que tenen un llindar de mesurament aproximadament d'on es comença a mesurar quan la contaminació per a les persones està unes 1000 vegades per sobre del que es considera segur per a nosaltres, no? Llavors, per tant, els valors sempre donen 0. Sense dades, el relat sempre està en mans d'aquells que provoquen o que tenen l'activitat, no? I això us ho he dit, aquí a nit Miquel Buch va ser dels que va dir això. Protecció Civil també va cridar la tranquil·litat, a banda d'un munt de tuits de es pot confinar aquí, no cal confinar allà, o sigui que va ser un caos. Heu de pensar que van trucar tècnics de l'Ajuntament de Salou, per exemple, dient que allò era un caos, que ningú s'informava. La Guàrdia Urbana de Reus els deia: ens estiu dient que no confinem, però fa 10 minuts que m'has enviat un e-mail dient que hem de confinar. O sigui, al final la gent, fins i tot el cònsul del Regne Unit, de Romania, intentant saber què estava passant, van saltar directament de Protecció Civil, van saltar i van anar a bombers. Per què? Perquè des de Protecció Civil no se li donava la informació necessària. Us dic això dels mesuraments, perquè aquesta és la mare dels ous. Aquí, per entendre el tema de la petroquímica, hem d'entendre que sense dades la població ha de fer un acte de fer, no? O sigui, et diuen que tu estàs segur, però perquè tu no pots replicar amb tot això, amb el que et diuen, no? Tu necessites una sèrie de dades per contrarrestar quan la indústria et diu que estigui segur. Però no han fet els mesuraments adequats, no? Durant anys. Hi haurà algú que dirà: s'ha fet alguna cosa? Depèn. No. Mesos després de l'accident d'Icoxe, amb un altre conseller d'Interior, encara era Pla Secat, havia un conseller d'Interior que es deia Miquel Samper, que havia substituït el conseller Miquel Buch. Miquel Samper, mesos després, amb comissió parlamentària, i això ho podeu trobar, està penjat a la web del YouTube del Parlament, anuncia, no? Fa un gran anunci dient: posarem una xarxa de sensors al voltant dels polígons nord i sud de Tarragona. I acte seguit, no? Un i seguit, i diu: però no tinc pressupost. O sigui, això és un insult, no? Després de l'accident del complex petroquímic, és el més greu de tota la història, heu de pensar que el complex petroquímic de Tarragona és el complex petroquímic més gran de tot el sud d'Europa. O sigui, no estem parlant d'un complex petroquímic normal. Finalment van decidir instal·lar una sèrie de sensors, que s'han començat a instal·lar fa poc, amb una sèrie de compostos, però aquests sensors tenen el mateix problema d'aquella nit d'Icoxe. És a dir, aquella nit d'Icoxe, com us he dit, els equips de mesurament mesuraven en llindars molt alts. O sigui, tot el que havia per sota d'aquests llindars no es mesurava. Aquests sensors que està posant ara Protecció Civil són iguals. O sigui, són sensors que quan detectin alguna cosa és gairebé de perill immediat per a nosaltres. O sigui, no mesuren concentracions a l'aire,
que són igualment pernicioses, però a curt i llarg termini ens poden provocar algun tipus d'afectació. I aquí vull fer un matís, perquè quan estem fent l'estudi o estem recopilant la documentació per fer el llibre, es va publicar un estudi que us recomano a tots, que també es pot consultar online, que és l'estudi del càncer a la província de Tarragona entre els anys 2000 i 2014. És un estudi sensacional, és dels més complets que hi ha a l'Estat, sinó el que més. És un estudi que es fa municipi per municipi, any per any, per franges d'edat, per sexes, és una passada, i podeu veure vostè el municipi com han anat evolucionant, quins càncers. I és per incidència, no per mortalitat, perquè aquesta és la clau de la història. ¿Vale? La clau de la història és perquè l'Institut Carlos III té un estudi de mortalitat d'alguns tipus de càncer a 5 quilòmetres al voltant de la indústria de les indústries petroquímiques. Però quan nosaltres parlem amb els autors ja ens indiquen, això té una mica de trampa, diu, perquè un dels càncers que nosaltres analitzem són bàsicament el de pit, i algun altre, i el de còlon. Però aquests càncers tenen un índex de supervivència, amb el qual, quan només parles de mortalitat, et pot semblar que la mortalitat no és tan alta en relació a altres llocs. Però aquest que va fer l'Hospital Sant Joan de Reus, que són 14 anys, aquest parla d'incidència de malalts de càncer, per allà on viuen, no allà on han estat diagnosticats. I direu, ostres, doncs això és fantàstic, no? Anem a veure què ha passat aquí. I nosaltres ho anem a veure, evidentment, no? Quan es presenta aquest estudi, es conclou que el triangle Reus-Tarragona-Baix és el que té més incidència de càncer de tota la província de Tarragona. I molts de vosaltres pensareu, bueno, però sí, doncs, estava cantant, no? I nosaltres li preguntem als autors de l'estudi com fan la roda de premsa, no? No només jo que estem aquí a la roda de premsa, sinó algun company més, i pregunta. La contaminació industrial té un paper a jugar amb tot això, no? Els autors de l'estudi ens diuen, i ho fem constar al llibre també, evidentment, que la importància de la contaminació industrial, ambiental, en aquesta incidència més gran d'aquestes tres poblacions, és un factor menor. Es parlen de tabaquisme, sedentarisme, hàbits alimentaris i alguna altra cosa. Però curiosament, dos, tres mesos abans d'aquest estudi, als Estats Units havia sortit un estudi fet per una organització periodística independent que es diu ProPublica, que us aconsello que la seguiu, és una organització que ha guanyat dos premis Pulitzer a menys de 10 anys, que fan un estudi propi amb una sèrie de modelitzacions tretes de l'Agència de Protecció del Medi Ambient dels Estats Units, on arriben a la conclusió que les poblacions que viuen al costat de polígons petroquímics tenen entre 4 i 6 vegades més possibilitats de patir càncer, o el risc de patir càncer, un excés de patir càncer, és entre 4 i 6 vegades més que el que seria el risc estàndard. No? Ara vosaltres em podeu preguntar, on podeu dir, bueno, Rafa, estàs comparant un estudi fet per científics de l'Hospital de Reus, però un estudi fet per periodistes, nosaltres no tenim ni idea, no? Doncs bé, com l'Agència de Protecció del Medi Ambient dels Estats Units, que com us he dit abans és la referència mundial de tot això, va avalar aquell estudi, li va donar tota la credibilitat i versemblança i va començar a destinar partides de milions de dòlars per comprar sensors per a les poblacions que viuen al voltant dels polígons petroquímics. Aquell estudi, per cert, és el que s'ha comentat abans, que considera l'òxid d'etilè de tots els compostos el més perillós de tots, no? A l'hora de patir càncer. Molt ràpid. Penseu que quan li preguntem a la Generalitat de Catalunya, no? Perquè no som capaços de trobar quin és el màxim que podem respirar l'òxid d'etilè, la Generalitat ens diu que no hi ha normativa a Catalunya. O sigui, no hi ha cap llei a Catalunya que limita aquest compost. I quan li preguntem per què, ens diu perquè com que la Unió Europea no els obliga, no hi ha una normativa de rang europeu que obligui a mesurar i a legislar aquest compost, que no ho tenen. Però hi ha altres països de la Unió Europea que sí que tenen normativa, com Itàlia, Alemanya i Suïssa també té, i bueno, Estats Units, Canadà, Austràlia tenen. No? Per tant, tenim una administració que tenim l'única planta d'òxid d'etilè del món, de l'Estat espanyol, i que està considerat aquest compost un dels més, si no més perillós, decideix no tenir una normativa pròpia. L'altre dia, ja acabo, el Parlament de Catalunya va debatre una moció de la CUP arran d'una iniciativa de Salnet sobre tots aquests temes i es van negar a continuar fent una normativa d'òxid d'etilè i que quedo un tresbotalló també, que és un compost altament cancerigen.
Després, si tinc un moment més, perquè a mi m'he quedat a la primera part, que es dic, puc estar molta estona parlant sobre aquest tema, aquí hem vist que quan la Generalitat ha gestionat el pla SECAT, no, doncs ho han fet molt malament, ens ha guanyat el Consell d'Interior i tota la història. Però després, si tinc una estona, us explicaré, no, allò, meanwhile, no, vull dir, què ha passat posteriorment, després d'aquest accident, si m'ha après alguna cosa, amb la gestió feta des de Tarragona, i s'adonareu que no hem millorat res, jo crec que fins i tot ho hem empitjorat. Moltíssimes gràcies, Rafa, és interessantíssim i de fet m'ha encantat tota l'estona. És molt interessant com expliques totes les dades que aportes i això és el que ens falta, no? aquestes dades i aquests mesuraments. Però també per tenir aquesta estona final en què podeu fer preguntes i potser si algú s'atreveix a fer alguna aportació corteta, acabarem ja amb, si podeu respondre tots dos, primer a tu, Rafa, un minutet, i després també tu, Fanny. La primera és cap a tu, això, amb un minutet per després poder deixar estona a aquest debat, si estem preparats per una nova explosió, si hi ha hagut algun tipus d'aprenentatge. M'agrada que em facis aquesta pregunta. Això no ho teníem, no? No he pogut acabar abans, ara acabo. Seran dos minuts. Perquè, clar, hi ha moltes coses. Molt breument, segur que tots recordeu el setembre aquest passat, a més conseller Bastant de Tecla, el 26 de setembre del 2022, els que viviu a Tarragona devíeu sentir una pudor increïblement forta. A Tarragona normalment sentim pudor sempre, no ens enganyem. Això és així, i una mica ja de seguir. Llavors, el 26 de setembre es va sentir una pudor fortíssima. Jo he vist que la part baixa de la ciutat i vaig tenir la casa 5 dies tancada. Jo he vist que la part baixa de la ciutat de tota la vida. I s'havia trobat la roba de l'estrenor, un desastre, una pudor intensíssima. La pudor va ser tan intensa que va arribar fins al Maresme, que són, si mireu, no, que té una línia, són més de 5 quilòmetres, o sigui, no és poca cosa. Va ser una fuita de nafta de l'empresa Cesa, i explico aquest cas perquè és molt exemplificador del que ha canviat, que no ha canviat res. De l'empresa Cesa, que primer va dir que havien vessat 150 metres cúbics de nafta, que és un hidrocarbur, una fracció lleugera del petroli, per això són 150 mil·lilitres. Però en veritat, el que estàvem respirant eren 3 milions de litres. Per què? Perquè s'havia enfonsat el sostre del dipòsit, és un tanc enorme, i llavors els vapors d'aquells 3 milions de litres és el que s'estava emetent i van haver de tirar espuma extra. Bueno, la nafta té benzè. El benzè és un compost altament cancerígen. Això ho vaig dir per davant. Quan el dia següent hi ha amb la gestió des de Tarragona, el delegat, el responsable de l'oficina de Medi Ambient de la Generalitat de Catalunya va dir que la qualitat de l'aire a Tarragona era bona. Llavors, després de l'accident d'Ecoxe, es passa del pla SECAT a pla SECTA, es passa del Consell Interior al delegat del Govern de la Generalitat a Tarragona, d'acord? O sigui, diguem que la centre de gestió està aquí. Diuen que la qualitat de l'aire és bona. De fet, la Fiscalia obre diligències perquè, bueno, hi ha molta gent que es queixa, etc. I fa un mes les va arxivar dient que no hi havia risc greu per a la salut de les persones i que només s'havia marejat un bomber. Vale? Llavors, aquí anem per pas. Això el llibre no el trobareu si hi ha una segona edició? Sí, vale? És ben que l'heig. Perquè clar, vam haver de tancar el llibre en algun moment, perquè això no parà. Això ho vam publicar a porta enrere i ho podeu trobar en tots els detalls. Resulta que a 400 metres de Cesa, del perímetre de Cesa, ja sé que m'estic passant, però és que si no ho expliquem la gent no ho sap. A 400 metres de Cesa hi ha un sensor del Port de Tarragona, que és una institució pública. Aquell sensor mesura en continu les 24 hores del dia tots els dies de l'any. Nosaltres vam demanar per transparència els mesuraments del sensor, des de l'1 de juliol al 30 de setembre. Durant els 3 mesos, fins al dia 26, la línia del benzè, vale? Estava per sota. El màxim que mesurava era 15 micrograms per metre cúbic, que no està mal. El dia 26 se'n va més del 120, o sigui, la línia està així fins que el 26 arriba fins aquí i s'aguanta fins al 30, que és el que va durar la fuita de nafta. Per tant, la qualitat de l'aire no era tan bona. El benzè és altament cancerigen, això no. La Fiscalia diu que no hi ha risc greu per a la salut de les persones, no? I diu que només es mereix un bomber i ja està. Nosaltres demanem al Departament de Salut si ells tenen constància de quanta gent, si van haver d'atendre algunes persones per aquella fuita de nafta.
El Departament de Salut ens envia un informe, no ens truca, ens envia un informe, on diu que aquells dies a la ciutat de Tarragona, només a la ciutat de Tarragona, de totes les persones que van al servei d'urgència dels centres d'atenció primària, els CAP, gairebé 90 persones són ateses només per la fuita de nòria. Això només és ciutat de Tarragona i no van ni hospitals ni altres municipis. Gairebé 90 persones. La pregunta és, la Fiscalia això no ho sabia? No ho va preguntar al Departament de Salut, però nosaltres ho preguntem i ens ho diuen. I ens donen un informe molt detallat. O sigui, no ens contesten en una línia. Fan, justifiquen, raonen perquè consideren que gairebé 90 persones. I després una altra cosa perquè diguem això, no? De com es gestionen les emergències, per si això us sembla poc. Nosaltres tenim mesuraments, a més de bombers, que també les quantitats que van mesurar bombers no tant de menjar, sinó de sulfur d'hidrogen són molt altes. Tenim el mesurament del port i preguntem a Medi Ambient si va mesurar aquell dia. Quan rebem l'informe de Medi Ambient és realment increïble després de l'accident d'Ucoxa, gairebé 3 anys després de l'accident, perquè els tècnics de Medi Ambient de la Generalitat de Catalunya no van anar a mesurar la fuita fins 16 hores després de que tenien la notificació de la fuita. Van entrar a l'empresa 17 hores després de que s'hagués produït la fuita. I van entrar perquè el delegat dels serveis territorials de la Generalitat els va dir que anessin a mesurar. 16 hores després de que hi hagués la fuita. Gairebé 3 anys després de l'accident de Volkswagen. Ha canviat alguna cosa? No ha canviat res. Moltes gràcies, Rafa. Em temia aquest tipus de resposta, però bé. Doncs ja per acabar, Stephanie, si pots elaborar una mica quins són aquests o quins són els canvis estructurals que fan falta per acabar amb aquest tipus de conflicte. Vale, pues sí, yo me enfocaré en responder un poco más desde el optimismo, ¿no? Sobre aquello que podemos hacer para cambiar la situación. Y yo creo que podemos iniciar primeramente por conocer las luchas y las resistencias que se están llevando aquí en el territorio. Apoyarlas y replicarlas es un primer paso para, en primer lugar, poder comenzar a imaginar nuevos escenarios, imaginarios que nos motiven a seguir luchando y a seguir uniéndonos a estos movimientos sociales. Es decir, que no nos paralicen, que el miedo no se convierta en una inactividad, al contrario. Y por otro lado también modificar nuestros modelos de consumo y de producción para que puedan estar más en línea del bienestar general de la población y de la naturaleza. Al respecto puedo nombrar a nivel general, ¿no?, la plataforma Cellnet, que lo ideal hubiera estado que ellos mismos pudieran explicar cuál ha sido su lucha. Desafortunadamente no han podido venir, pero bueno, saben que es este movimiento social que también está luchando, ¿no?, porque existan más estudios para saber qué es lo que estamos respirando, por denunciar las prácticas de esta industria química, etcétera, ¿no? Pero por otro lado también tenemos otros movimientos que son casos de éxito, y en este caso es la Alianza contra la Pobreza Energética, que igual no sé si han escuchado mucho hablar de ellas, pero básicamente surge en el 2014 en Barcelona, y entre sus múltiples objetivos podemos encontrar que lo que quieren es modificar el modelo energético actual, ¿no? Buscar una justicia ambiental, denunciar también los abusos que cometen las industrias que tienen gran poder, ¿no? Y bueno, un caso de éxito es precisamente la incidencia política que pueden llegar a ser, y el caso paradigmático de la ley 24/2015, que básicamente es una de las leyes mucho de las más protectoras, no solamente a nivel Cataluña, sino a nivel España, y esto es un ejemplo de cómo la sociedad puede movilizarse para proteger derechos, para blindarlos en frente a los abusos de estas empresas, ¿no? También otra de las cuestiones o puntos de los que podemos hacer es nombrar y ponerle rostro a estas empresas, cuestionar quiénes son las que toman las decisiones y en base a qué razones las toman. Es decir, se anteponen los derechos, lo económico frente a la vida de las personas, el saqueo y la explotación del territorio antes del bienestar de las personas y la protección de la naturaleza para el disfrute de todos. Es decir, ¿quién decide qué riesgos son asumibles? Sabemos que en el caso de Tarragona, desafortunadamente, la población ha tenido poca incidencia en decidir si estamos dispuestos o no a asumir estos riesgos. No nos han preguntado, simplemente se ha dado por hecho. Y bueno, debemos de tener mayor injerencia, ¿no?, en las participaciones públicas y en las tomas de decisiones.
Y en ese sentido, la opacidad y la falta de información y estudios críticos son una herramienta de estas empresas que siguen garantizando su impunidad y que sigan operando sin responsabilidad. Ante este hecho es necesario, ¿no?, que se promueva mayor investigación con fines no lucrativos y que este conocimiento pueda estar al alcance de todas las personas, porque normalmente luego son estudios muy técnicos que cuesta que las personas puedan acceder a ellos o logren entenderles realmente cuál es el impacto que puede llegar a tener en sus vidas, ¿no? Y que no solamente dentro de estos estudios se tome la perspectiva económica, sino que entren otros elementos como pueden ser las ambientales, las sociales, las de género. Entonces, bueno, a lo mejor vale la pena cuestionarse, ¿no?, si hay una proporción entre el dinero que se acaba efectivamente en el territorio, cuáles son los beneficios económicos de las empresas, más el coste de la salud de las personas y la degradación ambiental, y a lo mejor podemos ver que si sumamos todos estos factores, las cuentas no salen, ¿no? Entonces, bueno, hace falta que existan más estudios que integren estos elementos para que nos puedan dar una realidad más certera de lo que realmente está pasando, ¿no? Y toda esta información nos ayudará, pues, a desmontar estos discursos y estos relatos y a tener mejores herramientas para participar en estos procesos de decisión. También una cosa muy importante es cambiar las prioridades, poner la salud por encima de los beneficios empresariales. En cuanto al uso del agua y la energía, se deben priorizar las necesidades de la población y así como de la naturaleza antes de los usos industriales. Creo que es algo bastante lógico, ¿no? Pero al final parece ser que no tanto para las empresas. Y bueno, yo creo que con esto también se hace evidente que es necesario un cambio de modelo energético en el que haya mayor control democrático de la energía. Si estamos hablando que la industria petroquímica tiene un gran poder, bueno, tenemos que contrarrestarlo y empezar a generar un nuevo modelo en el que haya un mayor control por parte de la población y una mayor participación ciudadana, ¿no? Que pueda la población decidir cómo se gestionan estos recursos, de qué manera, ¿no? Y bueno, tener realmente una injerencia en estos procesos. Y bueno, resulta evidente que para que todo esto se pueda hacer, se tienen que tomar medidas de índole económico, político, legislativo. Pero bueno, si no se empieza con la movilización social y que hemos visto que hay casos de éxito, no vamos a poder cambiar este modelo actualmente que es muy perjudicial para la población de Tarragona. Y que bueno, ahora hemos puesto algunos ejemplos de salud, pero realmente si pudiéramos ahondar y existieran más estos estudios, veremos lo que implica para la sostenibilidad del territorio y de las poblaciones, ¿no? Y bueno, básicamente acabo esto con plantear el modelo hacia un modelo de crecimiento. Es decir, no podemos seguir pensando en crecer, desarrollándonos en un planeta que sabemos que es finito y que al final tenemos que empezar a reducir nuestras necesidades energéticas. A lo mejor no tanto como las poblaciones, pero sí las grandes industrias que, al contrario, cada vez parece que necesitan más extracción de recursos, mayor energía, y esto va en detrimento de nuestros propios derechos y de nuestro propio bienestar, ¿no? Y también, bueno, un poco pensar en que existen otro tipo de economías, además de la productiva, está la reproductiva, y que también tiene que tener un rol importante, ¿no?, en toda esta economía que existe en el territorio. Y bueno, sería todo. Doncs moltíssimes gràcies a tots per estar fent totes aquestes aportacions. I ara arribaria el moment en què, si algú vol fer alguna pregunta o fer alguna intervenció curteta d'un minutet, podeu aixecar la mà i us donarem la paraula. Sí, per aquí. Hola. Hola als ponents, jo volia fer una reflexió sobre, havent llegit el llibre, sobre com la percepció del risc ha anat canviant al llarg dels anys, en el sentit que
l'episodi del que va ser l'atemptat en Petrol per part d'ETA l'any 87, si no m'equivoco, doncs va fer que la ciutat, o sigui, molta gent de la ciutat marxés i ara, en canvi, doncs, amb l'accident d'Iquoxe, perquè, no, perquè hem vist doncs, com que la gent no s'ho ha pres d'una manera igual que el que va ser l'accident d'ETA, no? Llavors, això significa que la percepció del risc ha anat canviant al llarg dels últims anys, no sé a què és degut i com a societat i per les diferents parts, des de la ciutadania fins a les administracions, fins a les empreses, hem arribat a normalitzar el que és el risc de tenir la petroquímica aquí i normalitzar doncs, que respirem compostos orgànics volàtils, hidrocarburs aromàtics policíclics, metalls pesants, estudis que s'han dut a terme i normalitzar doncs, tot plegat una cosa que en realitat és risc. No sé si ens podríeu explicar una mica sobre això. Sí, gràcies per la teva reflexió. És una cosa que també volia explicar, però tenim el temps que tenim. No? Tot això s'entén una mica si recordeu el que acabo d'explicar ara de lo de la fiscalia. No? O sigui, perquè aquesta percepció del risc passa tot per la informació. Una societat desinformada és una societat menys lliure. Llavors, aquesta percepció del risc la gent no la té perquè no té cap mena de dades. No? I en aquest sentit, aquest llibre és un llibre una mica disruptor. No s'ha fet mai el llibre. Quan la gent llegeix aquest llibre, tindrà unes eines per entendre que potser aquesta activitat, que genera molts beneficis o molts diners i molts llocs de treball, pot ser un risc per a la seva salut, no? O que cal com a mínim fiscalitzar-la adequadament, no? Nosaltres sempre posem l'exemple de que quan tu vas a menjar un restaurant tens la tranquil·litat, de certa manera, que saps que hi ha un departament de sanitat que fa les inspeccions a la cuina, no? Hi ha coses que passen, però clar, que no s'entén és que aquelles inspeccions que es fan, i nosaltres expliquem al llibre algun d'aquests casos, no són tots els trictes que havien de ser o podrien ser molt millors. Hem d'entendre, i el llibre també consta, i tu que te l'has llegit segur que ho recordes, nosaltres citem una frase del que era el president de l'EQT quan es va l'any 2019, o sigui, dos mesos abans de l'accident d'Iquoxe s'emet a TV3 un documental que es diu Que està a l'aire, que no sé si ho heu vist, el recomano que el veieu. Llavors, el president de l'EQT diu, ens ha costat 40 anys que la ciutadania ens percebi com a segura, com una indústria segura. Aquesta frase és molt interessant. No? Perquè diuen, s'ha costat 40 anys. No? Per què? Perquè nosaltres també ho sabem, si veiem, no? Abans la Montserrat ho ha explicat, però a final dels 70, començament dels 80, en ple auge de la petroquímica, no? Ja dic que les primeres empreses arriben aquí als 60, però és quan als 70 ja comença a arribar Repsol i hi ha el gran impuls, sí que hi ha una certa dissidència o preocupació, millor dit, perquè això no es tracta de que sí, petroquímica no, es tracta de, primer, sabem si hi ha conseqüències i després ja decidirem. Però clar, si no tens cap dada, doncs al final sempre t'acusa una mica d'alarmista. Per què? Perquè les dades les tenen ells i l'administració mira cap a una banda i no té les dades o no té les dades suficients que és a qui li hem d'exigir aquestes coses. No? És que a final dels 70, a començament dels 80, hi ha intervencions al Congreso de los Diputados, de polítics preguntant-se si la petroquímica és segura o no segura, si és contaminant o no és contaminant. Tot això ha passat a la història. Actualment aquest debat no existeix. I us poso un exemple molt bèstia i d'actualitat i que tots segur que coneixeu. S'acaben d'aprovar els pressupostos de la Generalitat de Catalunya. Una de les condicions dels pressupostos que imposa un polític, en aquest cas el PSC, a l'equip de govern, és aprovar Hard Rock. Això quin sentit té? Però no quin sentit té com a model econòmic, que jo aquí, això seria una altra taula rodona, segur, vamos. Quin sentit té després de l'accident d'Iquoxe? En quin món vivim? L'accident d'Iquoxe, com us he dit, mata dues persones i una persona que està, i un veí de Torreforta que està a casa seva, a 2 km/h. La planxa va a Torreforta, però aquella planxa va anar a Torreforta com hagués pogut anar a Port Aventura. Aquella planxa no la tira ningú, allò és un accident i surt disparada on surt disparada. Si aquell accident, i això és una hipòtesi tan real com els fets que van passar aquella nit, perquè si aquell senyor ens diuen que la planxa farà allò, no s'ho creu ningú, no cap científic al món ni cap enginyer que et firma allò dient, és impossible que la planxa passi per allí o vegui allí. Si aquella planxa
en lloc d'anar allí, va per Ventura, que està més a prop, i en lloc de ser al gener, és a les 7:20 de la tarda, que només de juliol o agost, i cau al mig de Port Aventura, què passa? I desafortunadament hi ha 4 o 5 víctimes mortals o no de diferents països europeus. Estem parlant de posar hard rock aquí, eh? Els països, els governs d'aquells ciutadans ferits o morts a Port Aventura, la premsa d'aquells països, què hagués dit aleshores? Com és possible? Jo sempre us poso un exemple. Jo visc aquí i m'ho conec de memòria, això, eh? L'altre dia, fa un mes, perquè això ho vaig repetir com un lloro, vaig anar a fer una passejada al far, no? Aneu al far, a l'Espigó, i arribeu al segon far, que és el que està més lluny. I feia un dia preciós, no? El carbó, com sempre, per allà, moltes, les bambes negres. Llavors vaig mirar, no? Un dia, i vaig mirar per què, perquè es veia la flam, es veia el vapor d'aigua, però Protecció Civil ens havia avisat per Twitter a tothom que aquí dia cobríem una mica més de vapor, una pluma de vapor, d'icoxe, perquè havia sortit d'una parada, no? I llavors posava en marxa una mica, diguem, no? Resumint, i em vaig adonar, dic, mira, doncs icoxe està aquí, no? Llavors, mirant allò, t'adones d'una cosa que saps des de fa sempre, ho has vist mil vegades, no? Quan estàs allí, que gairebé ja estàs davant del pantalà de la Pineda, quan estàs al final d'aquell far, veus com si fos un gràfic, no? En una punta està la catedral de Tarragona i aquí està Port Aventura. Tot el que hi ha al mig són indústries químiques. I darrere estan els barris de Ponent, que és una mica el que deia Montserrat, i això no té cap sentit. Però allò, donant-ho com un fet, que ja ho tenim aquí, no? Aquesta mala planificació urbanística, el que no entra al cap de ningú és que després de l'accident més greu de la història de la petroquímica de Tarragona, algú se li acudeixi posar un nou centre recreatiu turístic al costat d'on ja en tens un. Posar més risc on ja hi ha molt risc. Llavors, contestant novament a la teva pregunta o la teva reflexió és, aquesta percepció tot s'ha normalitzat perquè els nostres dirigents estan normalitzant una situació que no és normal. No és normal que tinguis Port Aventura al costat d'aquestes empreses. No és normal que tinguis la platja de la Pineda al costat d'aquestes empreses. No és normal perquè, a més, al llibre ho expliquem, hi ha contaminacions d'aigua brutals, hi ha embassaments brutals a les aigües del mar. Es posen també al mar per certes coses, les empreses. I Coxe tenia un munt d'antiescumant. Això ho descobreixen els Mossos de casualitat. Quan els Mossos entren a fer la inspecció ocular de l'accident, s'adonen que al costat del canal de rec, no? de desaigua, hi ha un munt de garrafes d'antiescumant. I tothom sap que quan tires contaminació al mar, provoca escuma. Llavors els Mossos es pregunten, per què hi ha aquest escumant aquí al costat d'aquest canal? Després es demostra que tiraven, o sigui, que com que havien crescut tant en la producció, no ho portaven a l'estació de depuradora d'aigües residuals i ho tiraven directament tots a les aigües residuals contaminants, amb els índexs de tòxics, ho tiraven directament al mar. I això ho descobreixen per casualitat, perquè hi ha hagut l'accident. Però el relat, és el que us estic dient, no? La fiscalia arxiva perquè considera que no hi ha només un bomber, tal. El director de l'oficina mediambiental diu que jo segur. La nit d'Icoxe no patiu. Estem tots tranquils, no tenim ni un sol mesurament. Per què la gent diu això? Perquè la gent, els inputs que li arriben, són d'estiguer tranquil. I això, com deia aquell president de l'EQT, els ha costat 40 anys perquè és un martell piló. No passa res. I hi ha una frase que sempre es diu quan hi ha una cosa així. No hi ha perill per a les persones, no ha sortit a l'exterior de l'empresa. No? A la fuita, a l'aire tòxic, etc. Però quan vas a buscar les dades, et trobes, i una reflexió molt curtament. Aquella tardor del 2022, amb el de la fiscalia i tota la història, van passar diferents accidents. O sigui, després de tot l'accident d'Icoxe, van passar diverses coses aquí que nosaltres sabem. O sigui, a la parada de Repsol, les empreses químiques fan una o dues parades l'any de manteniment. Paren la producció per a arreglar coses, etc. En Repsol, que fa una parada brutal, i a més aquesta era la més gran de la seva història, dic per ells, o sigui, ells treuen pit, eh? Estan fent moltes inversions, em sembla fantàstic això. Resulta que quan estan fent la parada, l'estació de mesurament de Constantí, perquè hi ha algunes estacions de mesurament, la Generalitat té algunes molt poques, n'hauria de tindre moltes més, de Constantí detecta un pic de benzè molt gran de la matinada. I nosaltres ho publico per tant res. Hi haurà un expedient informatiu.
quan se li pregunta al director del complex Repsol, senyor Sancho, perquè la setmana següent teníem una jornada de portes obertes a la premsa i s'anava a explicar lo de la parada. Quan se li pregunta, ell diu, és una cosa puntual, no té res a veure amb la parada. El benzè és altament cancerígena. Aquesta estació està a constantíssima. O sigui, els veïns, qualsevol que estigués en aquelles hores, podria haver respirat tot allò. Però quan periodísticament preguntes, anem a veure tot l'historial d'aquesta estació de Constantí i anem a veure quins dies i quines hores ha tingut puntes altes de benzè. Han coincidit gairebé sempre, per no dir-vos el 100%, amb parades de Repsol. I els pics sempre es produeixen de matinada o a la nit. No tenia res a veure. Però això no ho diu la Generalitat. Ningú va avisar la població, encara que fos de nit. No es va fer. Ha de ser un periodista, en aquest cas jo, que ho ha demostrat. Quin és el relat? Per què la gent està tranquil·la? Perquè no ho sap. Moltes gràcies, Rafa, una altra vegada, i gràcies per la intervenció. Hi ha algú més que tingui alguna altra pregunta? Molt bé, doncs, jo diria llavors doncs, que ja ho podem tancar i agrair una altra vegada a la URB i a la URB Solidària també per coorganitzar això amb Enginyeria Sense Fronteres i a totes les persones ponents que esteu aquí que heu aportat moltíssim a tota aquesta incidència que hem de fer, no? Aquesta mobilització que volem per treure a la llum tot el que té a veure amb la petroquímica ara aquí a Tarragona. Així que moltes gràcies. Gràcies.